Yo creo que ya hubo una amiga de Thor. La mayoría de ellos de ya en 10 minutos tenían pro, no sé por qué no es todos en cumplir. Pero bueno, yo creo que ya hubo análisis, ya han habido propuestas, ya han habido reflexiones que pienso que pueden ser fuerza interesantes. Tenemos un problema y es que eso más o menos a la mitja, una cosa así, hemos de comenzar a desmontarlo para que se ha de desmontar y tal y para que tanquen a las 9. Llavors, para anar ràpids, us donem la paraula. Yo el que intentaría es que no a cada cosa que dieu algú desde aquí os respon, porque ya més ya veieu que no son curtets quan responen, ¿eh? Y llavors feu y después veiem si dona temps. En tot cas, vosaltres us aneu apuntant coses y una última intervenció pero de 2 minuts, pero aquesta de veritat, porque si no ens foten fora de Can Balló y tenim una dimarts vinent y no sé si ens deixaran. Sí. Bueno, está ocupado, es autogestionado, ¿eh? Bueno. Llavors, si voleu demanar la paraula, procureu també fer intervencions entre 2 i 3 minuts com a molt. Jo crec que aquí no ho resoldrem tot, ¿eh? I per tant anem deixant coses que li serveixin a tothom per continuar la reflexió. L'Àlex us passa el micro a la gent que vulgui intervenir. El tiro qui l'agafi? Porque es obligatorio, ¿eh? Si ya esté un B para abullillas y ya upres. Y ya upres nota, tampoco pasa res, ¿eh? Venga, yo. Gracias. Bueno, yo soy María, soy maestra de primaria también, soy afiliada a la CGT. Felicitas companys i companyes que heu organitzat aquesta sessió. Sí que és veritat que és una pena que només hi hagi una companya noia. Seria, o sigui, jo crec que una de les diferències que marquen l'anarcosindicalisme del 1918 i d'ara possiblement és la força que té avui en dia l'anarcofeminisme i la gran tasca que estan fent les companyes que, diguem-ne, que la seva lluita primordial, principal, és aquesta. O sigui, jo per exemple, la veritat és que estic al·lucinant, abans ho comentava amb algunes companyes, tota la tasca que tenim a fer, la gent que tenim consciència de classe vers el tema de la importància en la lluita de la pell de la dona. I només també volia comentar que m'ha agradat molt les diferents intervencions que heu fet. I hi ha un tema que dintre de la precarietat en el món laboral que tenim, jo crec que si no creixem més és justament per la por que provoca, o sigui, que jo crec que quan estàs en un centre de treball la gent que veu com tu te desenvolupes a nivell de quan parles en les reunions de companys, companyes, el que dius i tal, jo crec que la gent té clar que és el model a seguir. Qui comença a tenir consciència de classe o vol organitzar-se a nivell laboral. Però sí que és veritat que la por de la gent a voler també organitzar-se... Si tu estàs precari, és difícil igual donar el pas. El que explicava l'Àngel de la mala cara que t'han posat a l'hora de... Imagina tu que ets una persona ja amb experiència i una persona que no la té és difícil, potser donar... És un hàndicap que tenim també avui en dia important. Yo perdoneo si ocurrió que está, no sé si igual con la pota en algunas cosas que ya he comentado, pero yo cuando vaya a ver la conferencia. Jo que ara fa uns quants mesos estic implicat molt en el món del cooperativisme, avui per exemple fins i tot la Caixa al Palau Macaya ha fet una jornada sobre economia social i tal, i molt interessant, estava gent de l'Ajuntament, de la Generalitat, gent que està en fundacions. El que vinc a dir és que jo que des dels 18 anys vaig començar a entrar en el món del moviment llibertari a través de l'obligació de consciència, la CNT, tot això,
en la meva experiència veig que, suposo, agafant el que tu deies, el sector públic. El sector públic és fonamental. Jo us vaig a dir una cosa que igual us sonarà una mica, si no rara. Nosaltres a vegades parlem del diner privat, però jo crec que hem de començar a reivindicar el diner comunitari. És a dir, ja no només la banca ètica i tot això, i les finances ètiques i el cooperativisme, sinó que hem de, quan qüestionem l'economia, hem de reivindicar que hi ha una part de l'economia que és comunitària, que no és privada. I aquest diner comunitari l'hem de reivindicar per ajudar al cooperativisme, al servei social, al tercer sector, etcètera, etcètera. I llavors jo, modestament, amb una sèrie d'amics, ja fa uns quants anys, entre aquests amics estava el Lluís Maria Xirinacs, vam estar estudiant l'economia i la història, no? I aleshores van dir que havia una hipòtesi que fora de la plusvàlua privada que parlava el Karl Marx de les empreses, havia una plusvàlua comunitària. Aquesta plusvàlua comunitària, que és l'acumulació del coneixement, dels invents durant totes les generacions anteriors, aquest és un patrimoni de tots els ciutadans, i que aquest patrimoni el privatitzen a través de la banca. Per exemple, avui dia, qui crea diner? Com és que el monopoli de crear diner estigui en mans privades d'un banc? La creació de diner ha de ser comunitari. Però pot ser que qui té la capacitat de generar diner sigui una empresa privada. I per aquí deixo una mica aquest tema. Bona tarda, jo sóc el Charlie, sóc afiliat de la CGT. Jo crec que una diferència que de tot l'exposat aquí, una diferència primordial que fa al rol de l'anarcosindicalisme és prioritzar el tema de la precarietat. Perquè nosaltres, en general, la gent que està sindicalitzada, afiliada, som gent que tenim el contracte indefinit, i la realitat del món laboral és la precarietat. I pot ser, si l'anarcosindicalisme s'ha de redirigir al món, o sigui, específicament per a salvar aquesta situació, és sobretot centralitzant en la precarietat, que és, jo crec que és la vivència que té bona part de la classe treballadora d'avui en dia. En aquest sentit, també em sembla que és important el de denunciar contínuament el rol de l'Estat, el rol de l'Estat com defensor del capitalisme, denunciar el capitalisme, denunciar el patriarcat. Aquests són punts que sempre van a assignar una mica el nostre rol, no? I d'altra banda, el que es deia també com a objectiu d'una banda el de denunciar, l'altra banda la de l'autogestió com alternativa en tot sentit, l'autogestió tant del treball com del consum, que són els dos punts fonamentals en aquest sentit. I rescato també molt important el que va dir el company de Solidaritat Obrera, de l'organització de les lluites, més que de l'organització dels sindicats anarcosindicalistes, que són la resta de les lluites són les que nucleen a la gent en tot sentit. Res, gràcies. Sí, bona tarda. Bueno, mos ho coneixeu, sou aquí. A mi m'agradaria, bueno, introduir un tema que poder, a vegades val la pena fixar-hi, no? Voleu dir que no són massa èlit, eh? Voleu dir que no hauríem de fer l'anarcosindicalisme, no hauria de fer més escoltar realment a la gent i no pensar que tenim la veritat absoluta i anar com capdavanters d'aquesta lluita? Voleu dir que no és més important realment sentir el que està dient el company que no pas pensar que el que el company ha de dir és el que nosaltres pensem? Una pregunta. I una altra reflexió. La CGT està participant en una campanya per defensa de lo públic. A vegades penso que hem de canviar les paraules. No és defensa de lo públic, és defensa de lo nostre. Lo públic no és d'ells, és nostre. I com
nostre l'hem de defendre, de la mateixa manera que autogestionàriament defendríem l'empresa que portéssim endavant, o com cooperativistament tiraríem i ens preocuparíem de l'empresa per tirar endavant, o la cooperativa de consum. És nostre, no és lo públic. És allò que s'ha fet amb el nostre esforç. Per tant, és nostre. Només un aclariment per el que va dir el company, que moltes vegades el concepte de públic vol dir el concepte d'estatal, no? De pertenecient a l'Estat. I nosaltres aconseguim que el públic justament no és l'Estat. És el que diu el company, que el nostre, que pertenece al poble. Que havia moltes institucions franceses de l'Estat, volats, a vegades amb els diners, són institucions comuns, són del poble. O sigui, i si això no ho aprenem, anem malament. O sigui, defensar això és defensar per nosaltres, defensar la ciutadania, defensar el poble. O sigui, al final són institucions comunes. El que tu dius del llenguatge, bueno, això era com antigament deien la llengua de madera que tenien els sindicats anarcosindicalistes. Sí, l'hem de deixar. De portar en un moment donat un llenguatge que la gent vegi de que no tens la veritat absoluta, però que a lo millor li pots acompanyar a buscar-la. I jo crec que al final la nostra forma d'actuar a les empreses és així. O sigui, jo vaig a crear una secció sindical, jo sempre dic, no, clar, és que tu, jo crec que ens posem tot, no, és que tu ja saps, no, jo no sé, jo he après. Jo sóc el més tonto de tots. Sempre ho dic, sóc el més tonto. Si jo ho sé fer, tu ho sabràs fer. I al final veus accions sindicals, i jo n'hi ha moltes que m'estimo, m'encanta, gràcies que ja t'has sentit, perquè ara els veus i són màquines. Tio, no veus, tio, hòstia, i mira, això ho han creat tots al final. O sigui, per mi la facilitat és aquesta, de que al final no és que tinguis la raó, sinó que els has de demostrar amb el fet de fer-ho, de que a lo millor no és que tinguis la raó, però una part sí que la tens, o que a lo millor el pots acompanyar a buscar-la, o a lo millor ho podem fer. Jo crec que al final es tracta de caminar i de fer-ho d'alguna forma possible. I aquesta forma possible jo crec que no ho faria ni a comissions, ni ho faria a UCT, ni ho faria a la COF, però millor si ho faria a CGT, ho faria a CNT, o ho faria a Solidaritat Obrera, o amb el company de la Federació Anarquista. Sí, per mi és més senzill fer-ho aquí, perquè al final és com em sento, és el que he viscut, i al final és el que m'amat. O sigui, no tenim la veritat, però podem acompanyar molta gent a buscar-la i anem tots junts. Clar, millor és trobar-nos-ho de sempre. La utopía, que no la trobarem, que continuarem, és el que hi ha. Bueno, contestant una mica la pregunta de si érem com una élit o algo així, parcialment sí, a vegades. Penso que a vegades potser hem caigut en una teoria molt bona, però l'anarquisme penso que no és un moviment d'avantguàrdia, sinó és un moviment de feina de base. Doncs crec que a vegades el caure en el vanguardisme porta a debats teòrics que estan molt, molt allunyats del carrer. I també una mica doncs, que estava bastant d'acord amb que a l'Estat, al govern, no produeixen res i que tot el que tenen és nostre. I que caldria cada cop deixar-los més clar, no? Que ells no ens mantenen a nosaltres, sinó que nosaltres els estem mantenint a ells. Jo voldria afegir la idea de la inquietud que s'ha hagut amb diverses paraules i intervencions des de la taula i del públic sobre el treball contra la discriminació de la dona treballadora. I la idea és la següent, és per poder treballar adequadament contra la discriminació de la dona treballadora, valga la redundància, és indispensable
que les dones treballadores s'incorporin a la negociació col·lectiva. Indispensable. Perquè quin és el problema? Qui negocia? Qui negocia els convenis? L'estiu. Llavors l'única manera de fer això és incorporar-se massivament als sindicats i prendre el protagonisme. I aquí ve una corresponsabilitat dels que estem militant als sindicats, que és que hem de dotar-nos de les estratègies i les eines per facilitar el pas a les companyes, perquè puguin participar, però la meva diguéssim, conclusió és que o la dona treballadora entén que ha de prendre com a pròpia l'eina del sindicat per poder entrar a la negociació col·lectiva i combatir la discriminació, o podem estar fent discursos de no a esto i no a l'altre durant anys i anys i anys i anys. Però és el que plantegem nosaltres amb el nostre programa, no? Podem dir no a la bretxa salarial, però és molt més útil tallar l'aplicació de la vergonya que hi ha convenis col·lectius que paguen menys a les dones de manera camuflada. I això es pot fer demà per la tarda, només per la voluntat dels sindicats de treballar. I també voldria afegir que en un món cada vegada més precaritzat sí que tenim eines per intervenir, organitzar-nos i guanyar drets. Nosaltres aportem l'exemple dels figurantes a Madrid, que els figurantes és pràcticament un Deliveroo 2.0. I allà estem funcionant i estem tenint un èxit bastant important. El propi Deliveroo i les Kellys, que a Madrid hem aconseguit fer seccions sindicals sota la nostra peculiar òptica de com s'han de fer, i estan fent la seva feina i tal i qual. I és que mentre nosaltres a vegades diem, ostres, com podem solventar això, no ho sé fer, ostres, som massa tradicionals, la gent es passa per l'esquerra i troba les seves eines per treballar. Si no, no existirien les Kellys, per exemple. Bueno, agafant el fil per on ha acabat el company, doncs a la part de la pregunta aquesta de la precarietat, tenim un problema que és la por, que es pot trobar algú que està en una situació de molta inestabilitat. Doncs és això, és a dir, aquesta gent que està en aquesta situació al final s'acaba organitzant. I ens hem trobat amb l'exemple de les Kellys, que quan es reuneixen doncs parlen d'això, parlen de la por que tenen, però parlen entre elles. Què els uneix? Pues potser la identitat de classe s'ha anat una miqueta afablint, però sí que està la identitat de que tu ets la meva companya i estàs patint el mateix que jo i saps perfectament com estic patint, i això crea un lligam entre nosaltres que ens fa prendre una posició col·lectiva. No? Doncs, ho han trobat en base potser a una identitat d'ofici? No, però ho estan trobant. I per què ho estan trobant d'aquesta forma? Perquè nosaltres no ho estem fent tot el bé que hauríem o és a saber, no? Una de Movistar, jo recordo un any abans, quan m'estava comentant una companya, és que ho estan fent ja a nivell d'autònoms i ara com organitzem això? Semblava una quimera que es pogués organitzar de l'atomització màxima, que és la persona, cadascú competint entre ells, i de sobte es produeix doncs, aquesta confluència de ja hem aguantat prou, arribem fins aquí, i si no trobem una estructura existent, ens la creem nosaltres. Llavors la gent s'acabarà organitzant i és qüestió doncs, que aquesta organització sigui permanent per tenir per poder fer-ho amb efectivitat, no? Que segur que és un sindicat, al cap i a la fi. Nosaltres al final som tant d'això com qualsevol altre, el que passa és que hem escollit una estructura més o menys estable, però s'acabarà trobant. Les targetes roges d'Airbus, això s'ha muntat a Airbus. Tota la constel·lació de subcontractes doncs, s'ha aconseguit, i això sí, amb iniciativa sindical des d'allà, dels companys d'Airbus, i han convocat una vaga a totes les subcontractes alhora i han funcionat. Això anem bé. Tema de l'elite del Quim, és responsabilitat nostra que tothom que entri formar-los i acompanyar-los. I qui pensi que aquí s'està en un sindicat per fer una competició de veure qui és més anarquista que l'altre, doncs està en una lògica sectària que, per suposat, no és gens interessant. Bueno, jo no tinc respostes a el que heu plantejat, sinó més preguntes, no? També m'ha cridat l'atenció de la por que deia la Maria, que és veritat que la por és un element bastant clau a l'hora d'organitzar-se, però com deia ell, potser quan no es té res a perdre, quan estàs tan precari que no tens res a perdre, la por desapareix, no? I potser l'exemple de les Kellys anava per aquí. Potser ens cal encara perdre més perquè hi hagi una organització més factible. I després també posar en qüestió, que ja sé que és molt polèmic, però la qüestió del cooperativisme i el públic i el comú,
no? Perquè recordem que el Trias, quan va haver-hi el follon de Can Vies, que sortia el Trias de Convergència dient jo sóc un fan de l'autogestió. Llavors, a vegades, bueno, doncs sabem que hi ha cooperatives que sí que funcionen molt bé i tothom té els mateixos drets a dins, però també són, poden ser una manera d'acabar sent una empresa, no? I que es donen certs tipus d'explotacions. No sé, que ahí lo dejo. I ja està. Bé, no sé, moltes gràcies a totes vosaltres i a tots vosaltres per haver estat aquí, moltes gràcies als que ens han acompanyat, que s'han comportat bastant bé, com veieu, i realment han participat en un col·loqui que era la intenció que volíem, no?, aportar. Penseu que tot això ho estem gravant, o sigui que ningú podrà desdir-se. Intentarem editar-lo, i que estigui ahí com una cosa més, com quan hem gravat les darreres jornades que hem fet sobre transició i alguna cosa per l'estil. Dir-vos també que el dimarts aquesta mateixa hora, bueno, abans, a dos quarts, estem aquí amb moviments socials, vindrà gent de la Maria Pensionista, gent de l'Assemblea de Barri de Vallcarca, gent de l'Assemblea Groga de Gràcia i de la xarxa per les escoles insumisses, i gent de Ciutat Invisible del barri, i crec que meu, i dones llibertàries, un feminisme, i el que tractarem és de com veuen els moviments, evidentment no poden estar tots, hem escollit 5, com veuen els moviments l'anarcosindicalisme, el sindicalisme revolucionari, què pensen que l'anarcosindicalisme està fent bé i quines coses es podrien millorar o col·laborar millor. Per últim, allà tenim més dinamita cerebral per si voleu abans de sortir comprar alguna cosa, i si ens ajudeu a recollir les cadires a una banda o a una altra, doncs fantàstic, perquè triguem més, menys, i moltes gràcies.